La Conselleria d'Interior ha enviat una multa de 200 euros a un militant de la CUP de la Garriga. L'acusa d'infringir la llei orgànica sobre protecció ciutadana durant una conferència del president de Ciutadans, Albert Rivera. El presumpte infractor Bartomeu Mas i la CUP de la Garriga denuncien la falsedat d'aquesta sanció. Segons la CUP, la concentració va ser totalment pacífica i els Mossos no van haver d'intervenir. Per això se sorprenen de l'arribada de la multa, ja que, a més, expliquen que en cap moment es va identificar el presumpte infractor. Els fets es remunten al passat 11 d'abril, quan el president de Ciutadans, Albert Rivera, va fer una conferència a la Garriga i desenes de persones s'hi van concentrar perquè van considerar-ho un atac al català. El presumpte infractor i el partit ja han posat la multa en mans del col·lectiu d'advocats de l'esquerra independentista Alerta Solidària. Denunciem la falsedat de tot el que exposen els Mossos d'Esquadra. Denunciem la manera com m'arriba a mi la multa sense haver-me identificat. No em van identificar formalment, no em van demanar el DNI cap agent ni ningú. I bueno, això fa suposar que existeixen uns fitxers policials amagats que no han sortit mai a la llum, però que fa suposar que existeixen.